Els alumnes de Feina Jove van recollir els seus diplomes a la sala de les columnes. Feina Jove és un projecte per nois i noies que no tenen molt clar el que volen estudiar o treballar. Això es diuen programes d'inserció per joves. Són joves doncs, de 17 a 30 anys. Normalment són joves que no saben, que estan en un moment en què no saben què estudiar, no troben feina, estan en un moment una mica difícil. I això el que els ofereix la possibilitat, durant aquest temps, de formar-se i de posar en lloc no, les habilitats d'un lloc de treball. La formació ha estat en dues parts, una dedicada a l'aprenentatge i l'altra per portar a terme el que es va aprendre anteriorment. Els hem ensenyat a es passejar vedella, preparar productes càrnics, preparar aliments en general, han fet lasanyes, pastes fresques, canelons farcits, han après a entendre i reconèixer els productes segons la seva qualitat. I després d'aquest procés formatiu de 6 mesos, han estat 3 mesos més amb nosaltres, adquirint autonomia i bons hàbits a l'hora de treballar. L'Òscar ha estat un dels alumnes que ha trobat feina al lloc que volia, a l'àmbit de l'agricultura. He trobat feina a la granja Can Roger i estic molt content perquè és del sector que, dels sectors que hem treballat és el que més m'ha agradat i estic molt content. Les tres empreses col·laboradores opinen que aquest any ha estat millor que l'any passat.